Kataluniako politikari eta elkarte subiranisten kontrako jazarpenak etenaldi txiki bat izan zuen duela astebete, Alemaniako justizia Carles Puigdemont aske uztea erabaki zuenean. Hala ere, errepresioa lausotzetik urruti sendotu egin du Espainiako justiziak CDR-en kontrako polizia operazioa abiatuta. Bien bitartean biharko deitu dute Kataluniako parlamentuan Jordi Sánchez presidente investitzeko osoko bilkura. Testuinguru honetan, elkarrizketatu dugu Isa Garnika, Grazia auzoko CDR-ko kide nafarra. Pues és que jo he viscut des del 71 aquí, per tant he viscut la situació a Euskal Herria i la situació aquí. Se semblen en algunes coses, sobretot en el tema de la repressió que comença, jo dic que estem patint un estat d'excepció encobert, no declarat, però que és aquesta la situació. Per tant, en quant a la repressió, potser les basques tenim més eines perquè ja la coneixen més. Això que diu que el poble català tenia ingenuïtat, jo penso que d'una banda no tenia cap ingenuïtat, però d'altra banda és cert que el poble català no tenia tanta experiència de repressió, afortunadament pel poble català. Per tant, ho estem vivint a tope des de la cercania, perquè ens toca i perquè jo soc basca catalana, i també en el coneixement previ d'una situació semblant en sentit repressiu. Vivim en una situació, ho torno a dir, d'estat d'excepció encobert, un estat feixista, no demofòbic, és feixista directament, i per tant la lectura és que nosaltres sobretot hem de construir república, això ho dic sempre. Nosaltres no hem d'estar només per lluitar contra la repressió, que també hem d'estar preparades i hem d'estar al carrer i ens hem de mobilitzar, però sobretot hem de construir. Això és el que ens demana la gent, almenys la gent de la meva edat, que vol independència, ens demana sobretot hem de construir nacional i socialment els països catalans. Legitimitat tota. Legitimitat, estem obligades a fer desobediència i desobediència a tots els nivells, no només contra la repressió, sinó també contra les lleis que estan al Tribunal Constitucional, les lleis catalanes, i també per millorar la situació dels drets socials del poble català, de les classes populars del poble català, perquè no només tenim l'enemic fora, sinó que també les privatitzacions del govern, dels diferents governs de la Generalitat catalana, nosaltres hem d'estar en contra. Per tant, la legitimitat de la desobediència és contra l'estat feixista i també contra i per exigir als governs catalans, el que no tenim, que ha de desobeir les lleis injustes. Bueno, pues ja sabeu, una desobediència civil, activa, no violenta, i una cosa sí que m'agradaria dir, perquè ho sabem a Euskal Herria, el poble no és violent, nosaltres els pobles mai som violents, és l'Estat el que és violent. Hem de diferenciar això per perdre aquesta ingenuïtat. Nosaltres, bueno, ja sabeu el que fem. Aquí al CDR de Gràcia ara mateix estem fent un procés constituent i volem decidir una assemblea constituent, i per això, per definir aquest model de constitució, hem començat a definir l'ensenyament. A primers de maig definirem el model de sanitat que volem, això és la construcció. Bueno, d'entrada niego la mayor, com diria Arnaldo Otegi. Els CDRs no són violents, no fem cap acció violenta, cap ni una. Només hem patit la repressió de les forces repressives, dels Mossos d'Esquadra, de tots els cossos repressius. Per què? Ho tenim claríssim. Quan van estar a delegació de govern, van estar cridant que volem la independència o que fora els Mossos o que volem llibertat o els presos polítics. La violència va venir de l'altra banda. Quan van intervenir a les autopistes no van fer cap acte violent. Hem de treure'ns del cap aquesta idea de que la no violència, no fent actes violents, és que no han fet cap ni un, negamos la mayor, fent actes legítims, en tot cas d'autodefensa popular. I també per dir al poble que les autopistes són nostres, que les hem pagat nosaltres i per tant no són del capital ni de l'Estat, són de la població catalana, d'aquí o de fora.
és un salt endavant, perquè efectivament, tu has dit molt bé, els CDR són moviment social popular, no són ni partits polítics ni encara molt menys el que diu l'Estat. Són moviment popular, CDRs, Comitès de Defensa de la República. Per tant, això seria un pas endavant, una línia vermella que l'Estat vol trepitjar i que vol sobrepassar, ultrapassar. Per tant, nosaltres continuarem defensant la mobilització popular. No es queda una altra, però no ens queda una altra i per tant hem d'estar ahí, sinó perquè, torno a insistir, volem construir un altre model de societat, un altre model de país. Per tant, per la construcció nacional i social, endavant els CDRs, i si hem de lluitar contra la repressió, doncs ho farem, perquè som poble i ens tocarà fer-ho, i fer-ho amb alegria i amb les coses molt clares. Pues molt bona pregunta, perquè de moment no està sent així. Malgrat voldrien això i volen això, i aquest és el seu objectiu, de moment no és així. De fet, al nostre CDR vam passar en la setmana de la repressió més dura, hem triplicat el número de persones que formen part del CDR. Això és un molt bon indicador del convenciment del poble català en la seva lluita contra l'Estat i per la construcció nacional i social.